Però és superxulo. Vale, superxulo, tal com està ara, tampoc és. Bueno, però això de dia amb llum i tot. Bon dia! Avui ja és Juan de Llop i comencem el dia de lujo fent que tinc faltat uns 4.000 passos de cardio. Si en total amb el dia em faré uns 8.000, però ara matí m'ha dit Robert que em fes uns 4 o 5.000 i ens hem despertat, o sigui, a la nit ja sentit que plovia, ens hem despertat i no plovia i ha sigut... Bueno, espera que ara ens xupa. No, ara correm. Ara correm. 3, 2, 1... Corri! Pues ha sigut anar per un cafè, sortir i estava plovent. I llavors hem començat a buscar gimnasos per fer cardio amb cinta. Està tot tancat, no hi ha res aquí on som avui. I hem buscat el poliesportiu, tampoc estava obert. I no sabíem on anar a fer cardio, hem trobat aquests porxos i estem donant tots per aquí per poder fer passos. Com uns mongolets, caminant per aquí. I llavors que no som els únics. Ja. 3, 2, 1... Corre! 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 Vamos, que no ens quede res. S'ha actualitzat. Ara sí que sí, nois. Això és l'exemple de que les excuses te les fiques tu mateix. Porto com a mitja hora més o menys donant-ho per aquí. Però hem complert, hem fet els passos, hem fet el cardio i ara marxem direcció a Alicant. Anem a l'hotel, ens arreglem, ens canviem i go! Xoca la càmera. Sí, perquè està allà. Sí, vostè perquè ja hi he anat. M'encanta. Que guapo, s'ha comprat una gorra. Que vaya arregladeta ja. Estic calvo, he de deixar la camisa. Pues em veu el pèl superbonic, amb la llum. Te quiero un fotodía. Va. Para adentro. Una foto ya. Una foto ya. Sí. Vale. Aquí está. Dame la consta. Sóc un desastre, us juro que pensava que ho havia gravat tot i no he gravat res i ara ja hem dinat i està tot més desordenat, però és que us l'he d'ensenyar perquè us juro que és preciós. M'ha arribat i la tele està encesa amb música, tot super netet, super arreglat. Tenim l'entrada per aquí, aquí tenim un sofà amb aquesta tele enorme, la màquina que aquesta nit juguem sí o sí, això amb una nota que ens ha deixat super majo, la cuina que és preciosa, bueno, hem fet el dinar i es nota, però tota la compra es nota que són culturistes. Després, és que hi ha un munt de coses, us juro, aquí hi ha un lavabo que és com super mono, aquí la carga fent efecte, tot super arregladet, ens ha deixat xampús. Us ficaré l'Airbnb que és, perquè, hola, és que el noi s'ho mereix. Aquí hi ha una habitació, que bueno, el Roger s'ha estirat abans, de matrimoni, amb vestidor i tot. O sigui, aquí hi ha un vestidor flipes, també així com superbonica. Després continuem pel passadís i a l'habitació, bueno, el Roger aquí mirant la tele, i a la nostra habitació també una tele super enorme, bueno, ja tenim tot per aquí, però aquí hi havia detalls amb caramels i tot això, ens ha deixat vi la nevera, aquí hi ha una terrasseta petita, aquí torno a estar jo, check, i aquí hi ha un altre lavabo també, com veieu és que ens ha deixat detallets a tot arreu, amb la dutxa, aquí m'hi dutxaré jo quan torne a entrenar. No sé, m'encanta. O sigui, és que té un munt de detalls, un munt de cosetes, és preciós.
La realitat que no es veu. Bueno, gent, despedixo el vídeo aquí. La veritat és que ja estic bastant cansada. Així us el pujo avui. O sigui, avui si puc ja tindreu el vídeo de Wanda Yo, que ràpid es diu. Estic atacada, és que cada cop que ho dic se'm fiqui el pèl de punta, no exagero. I això, ara el Roger ha anat a comprar aigua i 4 coses per demà perquè no ens falti de res. Jo aquí ja tinc tot bastant preparat perquè a les 7 del matí me maquillen, a les 11 me tinten i sobre la 1-2 sortim. Ja ficaré l'enllaç a la descripció si puc o alguna coseta per tothom qui vulgui veure el directe, que és gratis. I clar, l'Airbnb, per desgràcia, perquè m'encanta, ojalà haver-nos quedat més dies, l'hem de deixar a les 11, llavors jo prefereixo despertar-me, passar xec i pes, anem a maquillar, jo ens torno, si m'han contestat el Robert i l'Àngela, a esmorzar, recolliu tot, que ho vull dir el màxim d'arreglat possible, i a marxar o amb ells o cap a l'Uvespace o on sigui, i ja quedar-nos allà de tranquis o el que me pautin el Robert i l'Àngela, però no crec que aquí tornem. I això, perquè és que si no també per les hores tot no quadre, i ens ara ho estic deixant tot el màxim de net i preparat, perquè a més el Manuel, el de l'Airbnb, com que s'ha portat tan bé que li vull deixar tot bé i tot net, i ens ara soparem, suposo que ficarem el rentaplats i tot, i no sé si l'Àngela o el Robert quan arriben ens diran d'anar-los a veure. Jo ja m'he dutxat, me quedé a que s'acabi de secar el pèl i planxar-me'l, i ja està. Demà a veure tot el que us pugui gravar, maquillatge, bueno, no sé, tot. Demà avui està per mi, vull disfrutar-ho. Som 82 competidores, som unes 8-10 de la meva classe, que al final he fet 1,56 m, que sóc un minion i sóc classe A, i som més de 22 trunoais. Molt heavy, però bueno, menos pressió, vaig a disfrutar-ho, òbviament vas a competir, però vaig a disfrutar-ho. I a veure què em diuen els jutges, a veure com me veuen l'Àngela i el Robert, i ens a partir d'aquí decidirem què fem, que ja us ho aniré explicant. I sí que dilluns no ens quedem aquí, perquè ho vam decidir a últim moment, ojalà, però ens quedem a València i ja us portaré vídeos, així que quedeu-vos perquè venen més vídeos. No s'acaba tot al Ben Wider. Gràcies per veure'm, com sempre. Moltes bones vibres al número 72, que és el meu dorsal, i a veure què passa demà.